La festa de Sant Cristòfol Masbernat és una festa que està, bueno, comença aquest divendres dia 28 i acaba el diumenge 30. Està adreçada a totes les edats, vull dir, tant públic petit com gran, i les activitats són ben diverses, no? Tenim, doncs, des dels balls tradicionals populars, com són les danses de ball de gegants, cavallets i cabassuts, que es fa el diumenge a migdia, com els balls de nit, que hi haurà conjunts ben diversos, com el d'Acció, que és un grup més juvenil, que fa el divendres, i després també divendres de matina tindríem la Greda Street Band. El dissabte fem un sopar popular, que es fa aquí a la pista que en queda darrere meu, i després de nit hi haurà el ball dels Corts Negres, també, vull amenitzant, doncs, tot una mica així el conjunt de la matinada, de la nit. Hi haurà també el dissabte l'elecció de la Pubilla i Avereu, i de dia tindríem el dissabte al matí que hi hauria un concurs de dibuix infantil per la mainada. A la tarda faríem la festa de l'espuma, que es fa aquí aquest parc on estem, i hi hauria una cursa esportiva, que és el Puja i Baixa Batet, que també ja seria la seva 14a edició. Divendres a la nit es faria el concurs de botifar, el Bar Juris, que és la segona edició que es fa així a la nit, i en el conjunt acabaríem el diumenge a la tarda al parc de Bisareques amb una tornaboda que es dona a berenar per tothom, i hi hauria una audició de sardanes. Vull dir, s'intenta que hi participi tothom. És una festa oberta, doncs, això s'ho he dit abans, a totes les edats, i intentar que el temps ens acompanyi i que la gent s'ho passi bé. No, sí. Has dit les dates? El 28, que comença, el 29 i 30. Tenim una cercavila, que és la que comença el primer dia de la festa, que és divendres a 6:45, que sortim del carrer Sant Cristòfol i fem tot un circuit per aquí al barri, passant amb tota la faràndula, la nostra, amb tambors, i també la faràndula de Benavent i de Sant Miquel.